també va dir allò de... Quisir. ¿Qué decir? ¿Qué decir? ¿Qué decir? Amic. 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 Gràcies, president. 6 amics i 3 quisirs. Els pips. Com és que ho ha fet, president? Bueno, ho feia perquè, clar, per donar una mica d'humor allà a la plaça, no? Però no m'entenies. Torneu odiant, home. No m'entenies, diu. Torneu odiant, home. No, home, si no ho sé dir-ho jo, això. Quisir força Barça. Quisir força Barça. Sí, home, força Barça, sí, perquè aquesta frase és una frase molt bonica. I agraïm de tot cor la seva simpatia, senyor Núñez. Suposo, Maria Lluïsa, que vostè ha entès perfectament el quisir a la plaça. Sí, jo sí que l'he entès, sí. Ha dit quisir 3 o 4 vegades. Aquí ho tenies aixat? Poso que no. No, però me li podria. ¿Qué decir? ¿Qué decir? ¿Qué decir?